Em portaràs a tu de pet d'urs? Oh, filho da bestia! Entrai-la, em va ocupar. Oh, ja me'n brembi. Quan era mai nadet, que hi havia un home petit, un nan, que venguia de l'altre costat de la muntanya, que coneixia totes les històries que es conten en alvellades. Era més polida que era de Jan de Jus. Un cop hi havia una filla que anava a la filloca dins la muntanya. Aquella filla era jove, havia 15 o 16 anys. Dins la muntanya hi havia un urs dins una tuta. I aquell urs, que han vist la filla, se deia: aquella filla te la cal agafar. I ja l'agafé, i se l'enrossegué dins el bosc, dins una cauna. Meté que una llausa davant le trau per pas que se n'anés. I aquí, aquella filla seca espaventada. Creia que aquella bèstia se la volia menjar. Mais no, aquella bèstia no hi fet cap de mal. Al contrari, la llepava, la manyegava, ne volia fer la seva feina. E n'he fet la seva feina. I d'aquella unió n'esquec un regetó. E a cosiet, Jan de Rus.